I si algú encara té algun dubte sobre si ens en sortirem, permeteu-me que faci d'historiador un moment. Us he avisat al principi que al final faria unes reflexions històriques amb vosaltres. Doncs permeteu-me que faci d'historiador, per dissipar dubtes sobre si ens en sortirem. Us explico dues històries. Una és més dolça d'explicar, l'altra és un pèl més trista. Comencem per la més dolça. A finals del segle XVIII, els catalans, malgrat tots els malgrats que vosaltres ja sabeu, es havien llançat a la conquesta de les rutes oceàniques. Ja havíem començat a internacionalitzar-nos. Els nostres vaixells portaven productes catalans i una mica d'arreu, cap al Rio de la Plata, cap a Cuba, cap a la desembocadura del Mississippi, cap als estats del nord dels Estats Units, que encara no eren Estats Units, cap a la Gran Bretanya, cap a Alemanya. En aquella època, alguns vaixells catalans se'n anaven cap a Nova Orleans i compraven cotó, aquell cotó que nosaltres no teníem. Recordeu, no teníem ni cotó, ni ferro, ni carbó. Se'n anaven a Nova Orleans i compraven cotó. El carregaven amb un vaixell i el portaven fins al port de Barcelona. El descarregaven i el carregaven amb un carro. Agafaven el carro i se n'anaven cap a Manresa, passant al costat del Bruc, per allà Can Massana, i baixaven per Salelles fins a Manresa. Quan arribaven a Manresa, el camí de carro s'acabava. Ja està, les infraestructures allà s'havien acabat. I havien de descarregar el carro i carregar un tren de mules, i mules amunt, pel Llobregat, cap a Berga. I vosaltres direu, què anaven a fer a Berga aquesta gent amb un cotó de Nova Orleans? Doncs s'anaven a afilar-lo amb una bergadana, amb una filadora. El filaven en la bergadana i un cop filat, carregaven el fil en el tren de mules, baixaven fins a Manresa, descarregaven les mules, carregaven el carro, anaven fins a Barcelona, descarregaven el carro i el portaven a una empresa tèxtil on teixien el fil. Després d'això, tornaven a carregar el carro, portaven fins al port de Barcelona, descarregaven el carro, carregaven un vaixell i se'n anaven a Amèrica a vendre teixit. I sortia a compte. Com veieu, el somriure és inevitable perquè, com veieu, els catalans fem coses increïbles, que no és capaç de fer ningú més del món. Anar a comprar un producte, fer-lo creuar 2 vegades l'Atlàntic i que encara surti a compte. Per tant, no hem de tenir cap por, segur que ens en sortirem. Però si tot i així hi ha algú que és persistent en el dubte, sempre hi són, Sempre hi ha algú que no s'ho vol acabar de creure. Sempre hi ha un Sant Tomàs, diguem-ne. Doncs, ara us explicaré una altra història per demostrar que sí que ens en sortim, fins i tot de les situacions més difícils. És una història trista, però espero que me la sapigueu perdonar i que l'entengueu amb la seva voluntat didàctica. Podria haver triat l'11 de setembre de 1714, que molts de vosaltres m'heu sentit explicar qui sap a quin lloc remot de Catalunya o fins i tot pels carrers de la pròpia ciutat, però no ho faré, no us explicaré les darreres hores de la Catalunya o de la Barcelona resistent. Una altra història, un altre moment de la nostra història. M'heu d'acompanyar en aquest viatge. Imagineu que estem a l'alba del 15 d'octubre de 1940. Imagineu que esteu tancats en un calabós, al castell de Montjuïc. Acabeu de signar el vostre testament personal i polític. L'heu acabat amb una frase preciosa, per Catalunya, i per tot allò que representa de pau, justícia i amor. L'ha escrit un home al qual afusellaran d'aquí pocs minuts. De fet, pel passadís, se senten unes passes que s'acosten, s'aturen. Ara són els forrellats els que trenquen el silenci de la nit. S'obre la porta del calabós. Us venen a buscar. D'aquí uns minuts us afusellaran. Sou el president Lluís Companys. Aquell dia, aquella matinada, del 15 d'octubre de 1940, mentre el president caminava
pel camí de Ronda del Castell de Montjuïc i veia a la seva dreta la capital del seu país ocupat per un exèrcit que a tot arreu de l'estat espanyol, s'autoanomenava Ejército Nacional, a tot arreu, a les Canàries, a Euskadi, a Melilla, a Galícia, a Madrid, a tot arreu, excepte quan havia trepitjat el territori de Catalunya, en què havia passat a autoanomenar-se ell mateix Ejército de Ocupación de Catalunya, perquè ells sí que ho tenen clar. Doncs aquella matinada, quan el president veia la capital del seu país ocupat per un exèrcit enemic, on era l'esperança? On era l'esperança de la llibertat? On era l'esperança per a Catalunya? I per a Europa, ocupada pràcticament íntegrament pels nazis i pels seus aliats, entre els quals en aquell moment hi havia el mateix Stalin. On era l'esperança? La resposta a aquesta pregunta és extremadament cruel. No n'hi havia d'esperança. I literalment desesperats, una generació de catalans i de catalanes, sobretot de catalanes, va viure per fer viure els seus fills i per fer-nos viure a tots nosaltres. És des d'aquesta generació que ens parla un poeta, en aquest cas Salvador Espriu, quan ens recorda que hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa. I els versos continuen, encara que habitualment ningú ens els diu. I els versos diuen: perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. I que ens demana des dels mateixos versos que ens mantinguem per sempre fidels al servei d'aquest poble. Nosaltres hem de saber recollir el testimoni d'aquells que ens han precedit. En cadascun dels nostres gestos hem d'honorar la memòria d'aquells que van morir per Catalunya, esperant que Catalunya no morís amb ells. El mateix president Companys ens havia assenyalat el camí que ell mateix havia de seguir un dia, quan l'1 de març de 1936 havia arribat a Barcelona després d'un any i mig de presó. 1 de març de 1936, després d'un any i mig de presó, torna a Barcelona i diu: venim per servir els ideals. Portem l'ànima amarada de sentiment. Res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència, tornarem a sofrir, tornarem a lluitar i tornarem a vèncer. Jo sóc historiador, no sé si ho havíeu notat. Confio que em sapigueu perdonar aquests possibles excessos historicistes, però insisteixo que eren amb la voluntat d'assenyalar que sempre ens en sortim en qualsevol àmbit, sigui quina sigui la magnitud de la desfeta, i que per tant segur que el nostre camí ara és molt més fàcil. I en tot cas també, perquè sóc historiador, estic convençut que les millors pàgines de la història del nostre país són les que encara hem d'escriure, són les que hem d'escriure tots nosaltres.